Benvinguts i benvingudes a aquesta segona jornada de Criminologia i Societat. Ahir vam estar parlant de responsabilitat ciutadana i avui parlarem de delinqüència amb el mateix format que ahir, però d'això s'encarregarà de moderar tot Miguel Brito, que és criminòleg també, col·legiat, terapeuta grupal i expert en delictes violents i en l'àmbit d'addiccions. Actualment és coordinador de la unitat de suport de CercleScat, que està dirigit a persones que han comès delictes sexuals d'alt risc, d'acord? I està gestionat per la Fundació Salut i Comunitat i el Departament de Justícia. Tanmateix, continua treballant des de fa molt temps i encara ho fa com a director de les unitats dependents de Baix Llobregat i la unitat d'alta intensitat Barsino, també de la Fundació Salut i Comunitat, que està dirigida a persones que han comès delictes violents i es troben en tercer grau penitenciari. Llavors, us deixo en molt bones mans. Moltes gràcies a Miguel i a la resta de ponents que que sé que ho fareu força bé i us agraeixo molt la vostra participació i sense més us deixo. Moltes gràcies. Adéu. Gràcies, Arantxa. Bona tarda a tothom. Continuem aquest segon dia amb les primeres jornades de divulgació, Criminologia i Societat. Tras la bona acollida i l'alt nivell de participació d'ahir, a la taula d'avui parlem de delinqüència de la mà de 4 experts que ens parlaran sobre aquest tema des de diferents prismes i experiències professionals. Però de què parlem quan parlem de delinqüència? Amb quins reptes ens enfrontem des de la criminologia? La delinqüència es troba en contínua evolució i s'adapta al moment d'època. Delictes que actualment estan tipificats fa alguns anys enrere que no existien. No ha canviat tan sols el tipus de delicte i el perfil del delinqüent, sinó també el mètode, com els delictes informàtics dels que ahir parlàvem, o l'escenari i com aquest influeix en el delicte i que aprofundirà la doctora Antònia Linde. Però, a més, hem d'estar atents a futures generacions de delictes emergents, produïts, per exemple, per la globalització com els delictes d'odi a persones com a motiu del seu origen ètnic o religió, del que ens parlarà la doctora Lorena Antón, o els delictes ecològics, que posen en risc els diferents ecosistemes, com ens presentarà el doctor Esteban Borrell. Però, des de la criminologia, també estudiem l'altra cara de la delinqüència, el desistiment delictiu, i quins factors són els que afavoreixen l'abandó de la carrera delictiva, que aprofundirem amb la seva ponència el Carles Montagut. De tot això parlem al llarg de la jornada d'avui, de la que estic ben segur que serà molt estimulant per tots i totes i ens permetrà reflexionar.